negociant transport. 6 packs, 6 bicis. A veure com s'apanyen. Ells s'apanyen, S'ho negocien, cap problema. No tenen problema. Les 6 bicis amb un cotxe. A prendre pel cul. No, la fiquen aquí, ja ho veuràs. Ah, no, l'emporten allà. Le déjeuner. Ous, olives, què tenim més? La Pilar, aquí el Paco, aquí el Calvo, Julio César y queda més. Y aquí el coso. Bueno, calla que me voy a poner yo. Gracias. Tenim una coseta aquí guapa. Puja per allà, per allà.
ja acaba allà dalt de tot. Vaya tot. Quin món aquest. Quin territori. Buah. Coronat. I continuem cap a Tellouet. Ho tenim. Tela, etapa duríssima, collons. 4.300 de desnivell. Bo. Vinga, fins a Tellouet. Igual ho trobo aquesta nit. Aquí estem a Tellouet. No Palauet, no. Tellouet. I acabarem aquí. A veure, estem negociant. La bici fantàstica. I tot ok, duríssim. Avui molt dur. Té de benvinguda. Aquí estem.